Hola a tothom, anem a veure com podem treballar amb imatges, farem un repàs també de quadres de text, d'inserció, que serà molt ràpid. Aquí tenim la presentació en la que hi ha dues diapositives, ara en crearé una de nova, diapositiva nova, d'acord? Em copia el disseny que hi havia a l'anterior, en aquest cas jo el vull canviar, vull agafar aquest disseny, d'acord? Que hi hagi un títol, i aquí parlarem de, doncs, per exemple, imatges. Faré doble clic. Imatges. D'acord, ja ho tenim. Ara mateix aquí, tan sols en aquesta diapositiva, tan sols hi ha aquest quadre de text. Si volgués afegir un altre quadre de text, doncs el tindríem aquí, quadre de text, i l'inclouria on jo volgués. Podria moure, recol·locar. Fixeu-vos que em van apareixent ratlles vermelles, això vol dir que estarà enganxat aquí, al lateral. Aquí m'apareix enllaçat al quadre de dalt, que és on comença aquest, d'acord? Puc anar-me movent, aquí estaria centrat, si em vaig movent, centrat a mig de la diapositiva, en fi, són guies que m'ajuden a col·locar-ho, d'acord? I aquí posaria, doncs, jo què sé, inserció d'imatges al Google presentacions. D'acord? I aquí tindria aquest text que he posat. Molt bé, anem a inserir imatges. Per exemple, doncs me'n vaig a insereix, d'acord? Imatge, em dius que vull penjar des de l'ordinador, si vull fer una cerca al web, si són GIFs, la tinc al Drive, i en el meu cas la tinc al meu Drive, per tant la vaig a buscar, i aquí em surt l'últim lloc on jo vaig estar buscant, que ell me la recorda, si no podria anar navegant per aquí trobant-les. En aquest cas, doncs mira, insertarem aquesta imatge, insereix, i m'apareix aquí l'opció de fer-la més petita i recol·locar-la ja on vulgui, per exemple aquí. Ara n'inserirem una altra, insereix, podem fer des del menú com hem fet abans o directament, perdoneu, si vinc aquí ja tinc una drecera per fer-ho, per tant insereix imatge des del Drive i ara col·locarem aquests d'aquí. Inserim. D'acord? Molt bé. La podem col·locar ja on vulguem, etc. Bé, anem a fer una miqueta de combinació, les posaré una sobre de l'altra perquè així les veiem. Coses que podem fer amb les opcions d'imatge. Per començar, fixeu-vos que aquí hi ha l'opció de retallar. Això em permet retallar la imatge com jo vulgui. Fer més petita. Retallant. Quan ho desactivo, doncs ja em permet aquesta, que el que faria és canviar-la d'escala, com sempre. Fixeu-vos que les cantonades no canvien la proporció i els verticals i els horitzontals sí que canvien la proporció. En aquest cas els he fet més amples. Vaig fer Ctrl Z. Molt bé. Què més podem fer? Doncs botó dret i aquí ens diu l'ordre. La puc canviar cap enrere o cap al fons. En aquest cas, com que hi ha dues coses, cap enrere i cap al fons és el mateix. Per tant, si l'envio cap al fons, aquesta passa davant. D'acord? Per tant, això ho puc anar controlant així. Ara farem el mateix amb aquesta d'aquí. Botó dret, ordre, porta al davant o avança. La diferència entre porta al davant o avança, porta al davant, la porta davant de tot. En aquest cas, com que n'hi ha dos, no té sentit, és el mateix, però si hi haguessin tres, doncs les podríem anar col·locant una darrere l'altra. Què més podem fer amb això? Doncs retalla, aquesta seria per restablir la imatge, com estava abans, i després ens en podem anar a les opcions de format. I aquí tenim, se m'obren diverses opcions. Una opció és, ells ens fa unes propostes monocromes, d'acord? Que podem anar canviant, jo que sé, en blanc i negre, amb un blau fosc, d'acord? Això són opcions que podem tocar, si ens agraden o no. D'acord? Si no ho volem, doncs senzillament el que hauríem de fer és l'opció restableix i tindríem tot a nivell original. Podem crear una ombra, que una ombra és una ombra al voltant de la imatge. D'acord? Si la posem, s'apareix. Aquí està l'angle on està l'ombra. Anem movent. I podem canviar el color de l'ombra. I en les opcions la podem canviar de mida per si ens demanen una mida en concreta, una escala en concreta. Podem fer-hi una rotació, ja sigui per aquí o per aquí. En fi, tenim múltiples opcions.
hi ha una opció que és interessant, que també és l'opacitat, és a dir, la podem fer més o menys transparent. Fixeu-vos que ara anar-la canviant. L'opacitat fa que vegi la imatge de darrere, d'acord? Que s'entrevegi la imatge de darrere. Vale? Ara m'he passat d'opacitat, em sembla, m'ha quedat molt fluixa, quan la canvio. D'acord? Li puc canviar la brillantor i el contrast, això per si volem tocar-ho, si hi ha algun tema després ho restablim i torna a la posició original. Puc anar per aquí a poc, baixar-li el brillo, la brillantor, pujar el contrast, en fi, el que considerem, les típiques opcions d'imatge, de retoc d'imatge. De totes maneres, recordeu sempre que això són coses per anar retocant últimament. Si vols retocar bé una imatge, el que has de fer és obrir un programa de retoc d'imatges, no? Com sempre, d'acord? Bueno, ombra, reflexió i generar un text alternatiu per quan es carregui per si hi ha problemes en carregar aquesta presentació online, apareix un text alternatiu, d'acord? Doncs ja ho tenim, ja hem vist totes les coses d'imatges.